Nosaltres som molt conscients que en gran part aquesta ocupació encara és molt precària, el 86% dels contactes que s'ha fet són precaris, que continua l'escletxa salarial entre homes i dones, un 22,6% de diferència entre els sous, i que tenim encara una situació d'atur juvenil molt alt i de cronificació de l'atur en sectors de majors de 40 anys. I per tant, nosaltres des dels serveis de l'Ajuntament, com és aquest que avui hem visitat de Barcelona Activa, el que fem és fomentar i prioritzar els col·lectius que tenen més dificultats de reinserció laboral.